Els grans problemes a resoldre, com deia, són les partícules, el diòxid de nitrogen i els aromàtics policíclics que ens afectin a la ciutat de Barcelona. Tenim les partícules i els òxids de nitrogen. Les partícules, en l'any 2005 hi havia 36 zones de qualitat de l'aire de l'estat espanyol que incomplien els valors límits de la legislació europea. La darrera avaluació del Ministeri de Medi Ambient ens ha donat 6 zones solament, per tant s'ha millorat, però d'aquestes 6 zones, una d'elles és 3 són a Catalunya, i una afecta l'àrea metropolitana. L'altre problema important són el diòxid de nitrogen. En aquest l'evolució, així com les partícules, s'ha millorat un 35%, com dèiem en els darrers 10 anys o 12 anys. Aquí l'avaluació ha sigut molt més lleugera i solament s'ha reduït al voltant d'un 18% en els darrers 12 anys. Aquí el gran problema que tenim és el transport públic-privat. El transport públic s'ha actuat molt sobre ell. Aquí a la ciutat nostra tenim uns autobusos molt nets, de gas natural, amb filtres i catalitzadors per al diòxid de nitrogen, inclús híbrids, però les mesures que afecten o que s'han aplicat al transport privat han sigut molt lleugeres comparades amb altres ciutats d'Europa. Val a dir que en aquest moment el transport rodat representa el 80% del problema del diòxid de nitrogen, i per resoldre aquest problema hem de reduir el número de cotxes. Vull insistir en que Barcelona té 6.000 cotxes matriculats per quilòmetre quadrat, molt més que ciutats com Amsterdam, que en tenen 1.000, o Berlín, que en tenen 1.500. A més, el 60% dels cotxes que es mouen dintre de Barcelona són de gent que ve a treballar o de gent que se'n va a treballar fora. Per tant, tenim una densificació molt alta i les mesures més eficients seran les que afecten a la reducció d'aquesta mobilitat en favor de l'ús del transport públic.